autoritats, senyores i senyors, en primer lloc, agrair i reconèixer la tasca política de Jorge Rodríguez, la renúncia del qual ens du avui ací. El temps posa a cadascú al seu lloc i esperem que el lloc de Jorge siga compartint amb nosaltres moltes hores i llocs de política en un futur pròxim. Com diu l'aforisme, Jorge, només la mà que es borra pot escriure de nou. Senyora Peris, anem a veure. Després de 3 anys d'un discurs que en algun, com li ha dit el meu company Berto, i alguns de nosaltres li han referit moltes vegades, veien que efectivament tenia intenció de construir, de treballar, de fer una crítica constructiva, i en 2 plenos, en 2 intervencions, ho ha tirat tot al fem. Perquè vostè sap que el dir que res no ha canviat de l'anterior diputació a esta és o un desconeixement greu polític com a representant i gestora política que és, o una demagògia, per no dir la mentira més burda. I jo sé que vostè ho sap. I jo sé que vostè ho sap. Però bueno, avui ha matisat sutilment al dir principalment res no ha canviat. No. Vostè ha afirmat diverses vegades que res no ha canviat i això l'ha tirat per terra, tota la credibilitat, i ha aflorat la demagògia que en el discurs d'avui vostè ha aflorat. Perquè estant en l'oposició, quan el seu vot no és necessari, és molt senzill dir el que diu. Però quan en Múrcia o en Madrid és necessari, vostè no demana governs tècnics, senzillament donen el seu vot per no parlar de l'inici de legislatura en la Diputació d'Alacant. Ixe és el veritable ciutadans quan té poder. Ixe, i no altre. L'altre dia escoltarem, i escoltarem avui, que aquells que tenen 1.000, 2.000, 3.000 imputats i condenats volen donar-nos lliçons d'ètica. Els que diuen, estoy en política para forrarme, o en mis 7 años en IMELS habré contratado 200 o 300 personas, todos eran enchufados. Sí, alguns es volen donar lliçons, però jo crec que de corrupció, de clientelisme, endollisme i nepotisme. Us poden ensenyar i de llarg. En el fons, senyor president, els preocupa que les noves polítiques progressistes i valencianistes demostren a la ciutadania que es poden gestionar diners mirant a les persones i a l'interès general. Abans, recordem, Balmora, Aeropuerto de l'Abuelito, Ciexas, Emarsas i companyia. Ara, parlem de que es baixen les taxes universitàries, s'incrementen les ajudes a les universitats, les beques menjadors se cobreixen al 100% del cobert, els xiquets menors de 2 anys tenen places de bades en els centres públics, 377.000 alumnes tenen els llibres de bades, s'atenen ja a més de 65.000 persones en el sistema de dependència valencià, baixa el temps d'espera de 4 anys a 1 any i 6 mesos en el sistema de dependència, s'han adjudicat vora 700 habitatges socials en 3 anys, el copagament s'ha eliminat als aturats, pensionistes i famílies monoparentals, la majoria de les pròtesis ara són gratuïtes, la inversió estrangera creix un 461% en el primer trimestre d'enguany, les mesures de prevenció i lluita contra la corrupció i el frau gràcies a la Conselleria de Transparència s'han multiplicat, el Financial Times posa com a exemple de la recuperació econòmica al País Valencià, i així podríem seguir tota l'estona. Sols esmentaré l'última, la de l'estudi de la Fundació del BBA, que acredita el gir social gràcies a l'increment de la despesa en sanitat, educació i protecció social, ubicant al País Valencià per primera vegada per damunt de la mitjana per habitant de l'Estat. I tot i això, malgrat que rebem de subvenció per habitant molt menys que les altres autonomies i nacionalitats. I en la Diputació seguim el full de ruta que ens marcàrem i consensuàrem a l'inici de la legislatura. Els ajuntaments estan rebent més recursos que mai. Els recursos es distribueixen de forma objectiva. Hem acabat amb els convenis singulars i les ajudes nominatives són anexades al pressupost anual. Per imprevistos i excepcionalitats de serveis i ajudes, dels més de 30 milions del senyor Rus, estem en aquests moments en 2, i per a l'any 2019 ja s'ha anunciat que passarà a 0. Hem unit esforços amb la Generalitat per oferir millors serveis i que siguin més eficaços,
complementant i cobrint les mancances de l'infrafinançament de l'Estat de forma que no ho patiren els municipis als quals ens devem. Estem reorientant a poc les convocatòries, reforçant les quanties a les mancomunitats. Continuem estudiant les fórmules i la calendarització per anar aprimant les diputacions, acostant aquests serveis a les mancomunitats i als municipis i els serveis impropis, estudiar la seva transferència a la Generalitat. I no, no ho diu el portaveu de Compromís ni l'equip de govern, ho diuen directament els interessats, els alcaldes i alcaldesses, que en aquesta enquesta que feia referència a la portaveu de Ciutadans, el 2015 deien que la Diputació actuava equitativament en un 44%, el 44% dels alcaldes i alcaldesses deien que l'actuació era equitativa, i ara és del 92%. Ixes són les realitats. Per això donem suport al nou president de la Diputació i tindrà ixe recolzament, igual que el president anterior, per arrodonir ixos objectius que ens marcarem, objectius que són ja una realitat en un grau molt elevat. Senyor Gaspar, el desitgem molta sort i al seu costat tindrà a tots els diputats i diputades de Compromís amb la vicepresidenta Maria Josepa Amigó al capdavant. Ens queda sols un any, però ens resta encara un any. Tens més que suficient per continuar transformant aquesta societat des d'aquest espai que ens toca gestionar. Salut i treball. Gràcies, president.